Què tal, arlequinades i arlequinats? Preocupats, desmoralitzats, enfadats, incapaços de veure el futur amb opcions de permanència? Podríem trobar moltes expressions per explicar com es troba en aquests moments part de la família arlequinada. La derrota a Màlaga ha fet mal. Per la imatge de l'equip, va faltar mossegar, anar a totes. Es va competir poc i no es va trobar la manera de fer jugades de gol. Vaja, podríem dir un dia per oblidar. Però el lògic de Sant Sís s'ha de superar. Queden 14 partits i, sobretot, un de clau dissabte a Castelló. Contra un rival directe, la salvació és a tocar. Intentem no caure en el desànim, si us plau. L'equip ho necessita. Ho analitzarem en els pròxims minuts amb Genís García i Manel Escrivà. A la segona part del programa parlarem del Centre d'Esport Sabadell Femení, que hi va guanyar 1-4 a Cerdanyola. Ens acompanyaran la directora esportiva Jèssica Rodríguez i l'entrenador Raül Raposo. Refermem així el nostre compromís amb el Dia Internacional de les Dones. Comencem. Genís García, excapità del Centre d'Esport Sabadell, com estàs? Hola, bona nit. Moltes gràcies per acompanyar-nos en un dia com a mínim complicat, Genís. Sí, complicat. Sí que és veritat, no?, que les darreres jornades ho portem ja tot aquest mes de gener, febrer, el 2021, amb la imatge de l'equip força bona, no?, competint davant de qualsevol rival, posant les coses difícils, i sí que és veritat, doncs, que, com has dit molt bé, no?, que aquest diumenge davant del Màlaga la sensació de l'equip va ser una altra. Espero i esperem que hagi sigut, doncs, un petit accident i que contra el Castelló puguem oferir, doncs, la nostra millor imatge. També ens acompanya Manel Escrivà. Ell, entre moltes coses, a part de president de la Federació de Penyes, de formar part del Runner Arlequinats, ha estat conseller del Centre d'Esport Sabadell en moments complexos de l'actualitat arlequinada i, per tant, ell pot saber perfectament què és el que passa per dins dels que estan governant en aquests moments el Centre d'Esport Sabadell. Manel, com estàs? Hola, molt bé, bona nit. Com ho veus? Com ho veig? Amb la lògica preocupació, evidentment, més que per la derrota, que podria ser fins i tot previsible, més aviat per la imatge, no? Perquè és el que deia el Genís, potser veníem d'uns partits en els quals s'estava competint, s'estava ja començant a jugar bé, agafant-li la temperatura a aquesta categoria, i va faltar unes quantes coses, sí, sí. No sé com ho ha vist un dels periodistes que avui ens donarà la seva crònica d'aquest Màlaga 2 Centre d'Esport Sabadell. Escoltem l'opinió d'Òscar Cáceres de l'Hora Arlequinada. ¿Qué tal, arlequinados, arlequinadas? Soy Óscar Cáceres, periodista de l'Hora Arlequinada. Bien, sensación rara, ¿no?, la que te deja el cuerpo después del partido de ayer en la Rosaleda contra el Málaga Club de Fútbol, en esta derrota de 2-0 del Sabadell en la visita, como comento, al conjunto andaluz. Yo sinceramente no me esperaba esta imagen que dejó el Málaga, me esperaba un Málaga muy irregular y no creo que me sorprendiera solo a mí, sino también a Antonio Hidalgo y al equipo entero del Sabadell. Es cierto que en los primeros 5 minutos el Sabadell supo leer bien el partido, supo cómo atacar y cómo hacer daño a un Málaga que no acababa de encontrarse del todo en el partido, con estas dos llegadas que tuvimos con Juan Hernández y con Víctor García, que el equipo no supo materializar, pero a partir de aquí el conjunto andaluz supo adaptarse totalmente al partido, se sintió mucho más cómodo, se hizo amo y señor de la pelota, y como comento, el equipo de Sergio Pellicer atropelló al Sabadell en todos los aspectos. Es cierto también que en la primera mitad el Sabadell no acababa de verse totalmente superado, pero a partir de los 45 minutos siguientes la imagen del partido cambió radicalmente, la precisión en los pases del Sabadell dejó de existir, muy débil en defensa, inoperante en la parcela ofensiva, los cambios no aportaron absolutamente nada. No obstante, también tengo que añadir que Ever Pena sí que mejoró un poquito la imagen del equipo, pero bueno, en líneas generales el Málaga, como comento, atropelló al Sabadell con estos dos goles de Luis Muñoz, el último ya quedará para el recuerdo, pero bien, solo cabe y solo falta pensar y centrarnos única y exclusivamente en el partido de Castalia del sábado, que yo sí, sinceramente yo sí, lo bautizo como la primera final real de lo que resta de temporada. Jo deia l'altre dia que era l'hora dels valents, i és que ho hem de ser.
perquè el que no ha de fer el Sabadell és entrar en la dinàmica que els resultats ens donen. No? El fet d'haver perdut, estem desanimats, però també perden els altres equips o empaten i la salvació no està excessivament lluny. Genís, tu que has sigut capità de l'equip, que has viscut alguna situació com aquesta, és que queda molta lliga i això va canviant molt ràpidament perquè sempre hi ha la salvació a prop, de moment. Sí, és el que dèiem abans, no? No hem de caure amb la tristesa i amb la decepció. Ho podríem fer si veiéssim l'equip desganat, que no hi va, que no dona el 100%, però jo, fins a dia de la setmana passada, no aquest diumenge, bueno, i aquest diumenge, la primera part, déu-n'hi-do, vam estar prou competitius, no li vam posar les coses fàcils al Màlaga, i la segona part sí que, doncs, que vam perdre ja una miqueta al mig del camp, l'equip es va trencar i això el Màlaga ho va aprofitar. Però jo veig un equip, primer de tot, jo confio plenament amb el cos tècnic, tant amb l'Antonio com amb el Juve i el seu cos tècnic. Es veu, des de la distància, evidentment, però ho veus en el partit, no? La comunió que hi ha entre els jugadors, entre el cos tècnic, es veu un equip ferm, un equip sòlid, costa que ens guanyin, evidentment també ens costa guanyar nosaltres, però hem de saber d'on venim, d'on venim, el pressupost que tenim, i trobo que és clau pel futur del club mantenir aquest primer any la categoria. Ho trobo indispensable. Esperem que ho aconseguim, Manel. Tu has viscut moltes coses amb el Sabadell i situacions com aquesta. Has vist el Sabadell a tercera, a segona B, i ara estem en el futbol professional i des del primer dia, com que els resultats no han acompanyat, és que no ho hem pogut gaudir gaire, no? I potser la gent, al no poder anar a la nova Creu Alta, no pot esbravar-se, no pot manifestar les seves sensacions i està com la gent... Quan acaben els partits ja hi ha moltes ganes de dir coses. Estem molt tensos, sí. A veure, de fet ja sabíem a què anàvem, ja sabíem que era la segona A, ja sabíem que seríem el peix petit i que aniríem a patir tota la temporada. De fet, ho vam parlar amb el Sergi Garcés un dia i vam dir, jo li vaig comentar, et firmo patir fins al final, vol dir que encara estarem allà, perquè no tenim, de fet els quatre que hem pujat som dels que tenim els més números per tornar a segona B. Per tant, com a mínim tenim això, que ja sabem d'on venim, sabem què tocarà tota la temporada. No és cap sorpresa estar aquí, jo crec que ningú se sorprendrà que estiguem nosaltres, el Logroñés, tots els equips que hem pujat, acabarem sent els que patirem per no baixar. El que diu el Genís, si aconseguim mantenir la categoria, per l'any vinent ja s'espera una altra cosa. I evidentment, des del punt de vista de l'aficionat, això de sobre, no poder anar a l'estadi a esbravar-te, doncs és un punt encara pitjor, sí, efectivament. Escoltàvem Òscar Cáceres, ara busquem a un especialista de la Liga Smartbank. Cada matí, si van al compte de Twitter de Fondo Segunda, trobaran en 2 minuts tot el que passa a la segona divisió A del futbol espanyol. Ell és de Sant Quirze del Vallès i és Albert Riera. Derrota dura del Sabadell aquest cap de setmana davant el Màlaga, i no tant pel resultat com per les sensacions que deixa l'equip, sobretot en la segona meitat. I és que l'equip d'Antonio Hidalgo ens té acostumats a competir els partits i a donar la cara passi el que passi, com a mínim. I feia dies que no es veia un partit tan fluix i amb tan poques solucions com el d'aquesta jornada. A la primera part és cert que el Màlaga no va tenir un domini espectacular, però el Sabadell tampoc va disposar de gaire ocasions clares com per desfer l'empat. De fet, no hi va haver ocasions clares en cap de les dues porteries, més enllà d'un xut llunyà que desvia Macay sense problemes. En la segona meitat, una bona acció de Joaquín, mal defensada pel Sabadell, tant per Cornut primer com per Àngel i Víctor després, posava els de Pellicer per davant i finiquitava el partit. I és que el conjunt arlequinat es va veure incapaç de reaccionar. Lluny de viure una reacció del Sabadell, el gol va portar la pitjor cara dels d'Hidalgo, que no van ser capaços de generar cap opció de perill mereixedora de l'empat davant un Màlaga que va poder sentenciar el partit en més d'una ocasió, i ho va fer en el temps de descompte gràcies a un penal. El Sabadell, però, ha de pensar ja en la propera setmana, que s'enfronta al Castelló, un rival directe en la lluita per la permanència, el que li ha canviat la cara en els últims partits, i ve de golejar 4-1 a la Unió Deportiva de les Palmes i d'empatar 0 amb el Leganés. Si el Sabadell no es vol despenjar de la permanència, toca començar a guanyar els partits contra els rivals directes, que són els que més li costen al conjunt arlequinat. Ja m'agradaria que fos dissabte a la nit, però no ho és.
Ja m'agradaria que haguéssim jugat a un camp que jo he tingut la sort de fer transmissions importants, com bé, abans era el Viejo Castalia, ara és el Nou Castalia, amb una entitat com el Castelló, amb un suport de l'afició, que segur que ells també estan ara, a través de les xarxes socials, doncs empenyent tot el que poden perquè l'equip no baixi els braços. Manel, quan veiem aquestes bufandes, abans amb la d'Òscar Càceres, totes les samarretes, sí. Hi ha molta gent que viu el futbol d'una manera especial i tu provens del sector penyista i és lògic, no?, que hi hagi gent que no estigui del tot conforme amb el que veu, però també hi ha molta gent que està confiada amb l'entrenador, perquè ho deia abans Genís García Junyent, que és que es veu que el col·lectiu està unit i això és clau per aguantar tot el que ens ve fins al final de temporada. Això és bàsic. Hem mantingut l'Antonio i el Juve amb totes les circumstàncies que hem passat, que no han estat gens bona, crec que dona un punt moral important al cos tècnic en si, i els hi dona un missatge a la plantilla d'això, d'unitat i d'entendre que la situació que tenim és la que ja es preveia de bones a primeres, però la confiança en aquest grup per treure-ho endavant. Jo crec que els resultats ens acabaran donant la raó. Genís García, tu vas jugar més de 8 temporades, després ja ho explicarem millor, sempre a segona B, per tant, encara tu deus valorar més que el Sabadell estigui a segona A, no? Perquè tu, des del punt de vista com a jugador del Centre d'Esport Sabadell, no vas tenir l'oportunitat de jugar-hi. Sí, és una petita espineta que he tingut, no?, dels meus anys aquí al club, de no haver disputat, de no haver jugat amb el club de la meva ciutat a segona A. L'època, doncs, que vaig estar aquí, doncs, van ser anys complicats, difícils, canvis institucionals, molts problemes econòmics, però tot el temps que he passat aquí he sigut immensament feliç, he disfrutat del que m'ha agradat, de jugar al club de la meva ciutat, fins i tot doncs, he pogut gaudir fins i tot d'uns quants anys de capità, en moments molt complicats, i em sento orgullós de la feina que he pogut fer tant a camp com a fora del camp. Manel, queden 14 partits. Són molts per suportar psicològicament el que venim de primera jornada 0 punts, segona jornada 0 punts, tercera jornada 0 punts, quarta jornada 0 punts, cinquena jornada 0 punts, i després sempre remolc. La veritat sigui dita és que després de tantes jornades que portem ara ja, que ja m'he descomptat, és indiferent ara ja, que estiguem a tocar de la permanència, també diu alguna cosa, no? Que estiguem, vaja, que estàs allà, res, que si guanyes el Castelló tornaríem a sortir del descens, vol dir que ja se sap, és una lliga molt llarga, els nervis hi jugaran un paper important, i qui els sàpiga controlar millor serà qui aconseguirà l'objectiu, que de fet és el que dic. Jo crec que ningú se sorprèn de que estiguem en la situació que estem, ni dins del club ni fora. Tots sabem que el Sabadell té un dels pressupostos més baixos, venim de segona B, per tant, la naturalesa ja ens porta on estem ara. Crec que això és el que ens fa que aquestes 14 jornades que quedin no ens haguem de posar més nerviosos del que hem d'estar ja per la situació que estem actualment. Siguem clars, vosaltres dos viviu com jo a Sabadell, per tant anem pel carrer, treballem, ens relacionem. Què et diu la gent, Genís García Junyent, quan traieu el tema del Sabadell? A mi a la feina em pregunten i... Però cal situar que tu ets professor al que abans era l'Acadèmia Bertran, ara Col·legi Bertran. Ara Col·legi Bertran, sí. Em pregunten, fins i tot els alumnes, Genís, el Sabadell què? Ho salvarem? Ho salvarem? I sempre jo els hi contesto el mateix. I soc realista, si ho veiés diferent també els hi diria. Jo estic relativament tranquil. Veig l'equip competir, el cos tècnic el veig capacitat per tirar això endavant, i tot el que envolta el club, el grup de l'Esteve, del Bruno i del Manza, doncs hi confio plenament. Em semblaria una injustícia tremenda que el grup de l'Esteve, a més per l'afició, evidentment, no? Per tots nosaltres, no pogués gaudir més anys del futbol professional perquè s'ho mereixen.
Tu parlaves de l'Esteve Calçada, tu, Manel Escrivà, vas estar de conseller a l'època d'Antoni Reguant, tu vas tenir quatre presidents, Genís, sí. Aviam, Miquel Arroyos, Francisco González Cano, Josep Manel Piedrafita i Antonio Larrosa, que és quan tu et veus obligat a decidir futbol o fer de professor. Sí. Manel, tu vas viure moments complicats, concurs de creditors, un ambient enrarit entre l'entorn del Centre d'Esport Sabadell i els que estàveu tirant endavant l'entitat. Per tant, suposo que enviaries un missatge ara hem d'estar units, no ens queda d'una altra. Clar, a veure, el Sabadell, el Genís ho deia abans, que la situació que va viure ell quan era jugador doncs no era senzilla. De fet, no recordo una situació senzilla de manera econòmica al Sabadell, s'ha de dir així perquè és la realitat. Però sí que és cert que a nivell institucional, Esteve, Bruno, Anna, tots, no em voldria deixar cap ara, ho estan fent d'una manera impecable, meravellosament, els vull felicitar des d'aquí i cada vegada que els veig els hi dic. Aquesta feina... Però sense diners, o amb els diners justos. Evidentment, estan a segona A, tens els drets de televisió, estan a la lliga professional, tot és diferent, però que la gent no es pensi que sobren els diners, al contrari. No? Es van fent petites modificacions, ara la nova Creu Alta, tot està complicat. Vam fer la reforma de la gespa amb el pressupost correcte però no ampli, i això després també ha passat factura. Com diem, sempre amb el mínim imprescindible aquest club ens n'anem sortint, ens anem reubicant a lloc. Hem tingut la sort, no ens enganyarem també, la sort d'haver pujat aquest any passat, i ara hem d'aconseguir allò, com es diu en futbol, per lo civil o per lo criminal, mantenir la categoria. Perquè és que, a més, és el que deia el Genís també, cada vegada em reitero, és que ens ho mereixem precisament per la feina que s'hi està donant en aquest club. Ens ho mereixem continuar en el futbol professional. Doncs és una mica el que us havíem demanat per sortejar aquesta bandera i aquest tapacolls, més conegut per Buf, però que normativament així ho hem de dir, i m'agradaria veure qui ha guanyat de les opinions que s'han donat, que ens faltava davanter, que l'equip... Una mica el que esteu dient, no? I al final, doncs, Carlos, SBD 81, si no m'equivoco, és qui ha guanyat, és en Carlos Pablo Pascual. En línia general estem sòlids darrere. En moltes fases del partit som l'equip que proposa coses, però no estem materialitzant les ocasions. I això per un equip que s'estrena a segona està bé, però falten els gols que confiem arribin aviat. Però no arriben, Genís García. Tu, no. Clar, tu eres central, però tu també feies gols, Poquets, però sí, de tant en tant se m'escapava algun, però no, és veritat. L'equip mostra solidesa i això és el senyal doncs, que l'equip és competitiu, competeix davant de rivals amb pressupostos que tripliquen el pressupost, equips que venen de primera divisió, i els hem plantat cara. I sí que és veritat, no?, que potser a dalt ens falta... Doncs, però clar, el gol costa fer-los, i econòmicament també és una despesa important. Bé, ens falta plantejar la pregunta del sorteig. Ja veuen aquesta magnífica gorra, que és una de les novetats del merchandising del Centre d'Esport Sabadell, que aviat trobareu a la botiga online que hi ha a la pàgina web del Centre d'Esport Sabadell. El que us agrada moments d'aquells de zapping, va, vinga, m'han demanat que ho fes, doncs ho faig. Ja m'agradaria poder-me-la posar a l'estiu per celebrar la permanència del Centre d'Esport Sabadell, si és que ens deixen anar a futbol, que aquesta és una altra. El Sabadell no hauria perdut tants punts a casa, Manel Escrivà, si el públic hagués estat a la nova Creu Alta. Jo penso exactament el mateix. El públic, vulguis o no, a la nova Creu Alta acostumem a apretar. Jo sóc dels que el dilluns, quan torno a la feina, estic sense veu. És veritat, que no hi hagi públic a l'estadi, per nosaltres ens ha anat malament, ens ha planificat en aquest sentit. No. I a part de que és un problema per l'aficionat i el soci, el seguidor, no poder anar a l'estadi, perquè vaja, ho trobem molt a faltar.
Jo m'acabava de posar la gorra i la pregunta que farem aquesta setmana per no entrar en debats sobre el primer equip, ho farem sobre el futbol femení, que serà el protagonista de la segona part del programa. La veritat és que ens agradaria que interactuéssiu amb nosaltres al compte TV Sabadell, al compte de la televisió Sabadell Vallès, @TV Sabadell, amb les etiquetes L'Arlequinat i TV Sabadell Vallès. Doncs com que no, deixem el primer equip de banda i parlem del femení, i us demanaríem noms de jugadores del Centre d'Esport Sabadell que en el seu dia van arribar a triomfar a la màxima categoria del futbol femení espanyol. N'hi ha moltes, perquè el Sabadell, com veurem a la segona part del programa, va ser important en el futbol femení i esperem que en el futur ho continuem sent. Anem una mica a l'apartat personal de Genís García Junyent, germà d'Òscar i de Roger. Tu comences al Mercantil, sí. Després te'n vas a Can Barça. Aquella època que hi havia al Barcelona, el Barça B i el Barça C, o el Barça Atlètic, no? Com li deia. Sí, en la meva època existia el Barça C. Barça C. I després tu vas jugar al Barça C i al Barça B i fitxes pel Sabadell. Sí, l'últim any meu al Barça va ser a segona A. Recordo que en aquell moment hi havia l'entrenador Juan de Ramos, van baixar de categoria. Temporada 96-97. Sí, i bueno, vam acordar la sortida i jo estava paral·lelament cursant doncs, el Magisteri de Llengua Estrangera a Barcelona. I sí que em van sortir parell o tres acusetes, però per marxar fora. No en tenia ganes, volia ja adreçar-me una miqueta cap a la meva vocació, però volia continuar jugant a esport, fent futbol, que m'agradava, i llavors, doncs, bé, per no perdre la forma, vaig contactar amb el Miquel Muro, tothom el coneix de... Històric delegat del Sabadell. Sí, el coneixem, tenia la fruiteria a la Creu Alta. Just abans d'arribar a la plaça de la Creu Alta. Correcte, correcte. Sí, tot, eh? Creu Alta, Creu Alta, Creu Alta, Centre d'Esport Sabadell. Tallarets. Sí. I a través d'ell, doncs, vam contactar amb el Miquel Arroyos, si hi havia la possibilitat, doncs, començar a fer la pretemporada. Segona B era l'any posterior d'un playoff de descens dramàtica a Leganés, i va ser l'any següent. I bé, vaig estar fent la pretemporada, esperant doncs, rebre alguna cosa interessant, vaig rebre alguna, però em trobava tan a gust amb aquell grup, amb el Paco García Llamas, que en pau descansi, que era entrenador, amb el Miquel, al costat de casa, podia continuar estudiant, fins i tot doncs, el primer o segon any vaig poder ja entrar a treballar a l'escola, ho vaig poder combinar, i bé, doncs, 8 anys. 8 anys una mica més. Manel Escrivà, jugador de Sabadell que triomfa al Sabadell, eh? Això que és una cosa que suposo que pels sabadellencs això té una importància que avui en dia amb el futbol globalitzat resulta prou complicat, no? Però la veritat és que és important que hàgim tingut jugadors de Sabadell tants anys a l'equip. Sí, efectivament s'agraeix tenir jugadors de la ciutat perquè un s'identifica més evidentment amb els que són de casa, simplement per aquest fet, doncs sempre agrada més. Vam tenir en la meva època de quan era més petit, doncs hi havia el Lino, mític, paraules majors. Després doncs teníem el Genís, després va venir el Juve, vull dir, sí, efectivament són aquells jugadors que marquen, doncs perquè són d'aquí. I els hi tens i tenen aquest plus, aquesta estima que li tens evidentment especial. Estem parlant amb Genís García Junyent, un jugador del Centre d'Esport Sabadell que va jugar 267 partits i va fer 13 gols, un d'ells important a Novelda, que va classificar per jugar el play-off d'ascens l'any 2001. No vam tenir un bon play-off, però bé, i s'hi va anar, ens vam començar a entrenar, després de 18 anys. Aquí estem veient aquell gol, el 3-3 que ens classificava pel play-off. Cal dir que és el Canal 33, la veu de per sota és la meva. Sí, sí. Hi havia moltíssima gent de Sabadell. La veritat és que... encara t'emociones veient aquesta jugada, Genís? L'he vist moltes vegades. No sóc gaire de records, de tirar enrere, però al veure
l'emoció i la il·lusió de tota aquesta gent que s'havia desplaçat aquí a Alacant. Diria que era un diumenge, diumenge 5 o les 6 de la tarda, que el dia següent tothom havia d'anar a treballar, a veure tota aquesta gent que va venint, sembla que eren 4 o 5 autocars. Em va satisfer més per ells que veritablement per mi, no? Al cap i al fil, això era la meva obligació, no? La meva feina. Però per tota aquesta gent, l'esforç que va arribar a fer, mira, banderes amb bufandes, paperets al camp, i a més de tants anys de penúries i de foscor, aquell any que ningú hi comptava poguéssim arribar a disputar un play-off d'ascens, tot i que vam arribar molt justets, tot s'ha de dir. Però bé, vam il·lusionar la gent, tota aquesta afició que portava molts anys de més penes que alegries, i bé, doncs aquí doncs es va defermar una miqueta tota l'alegria i la bogeria. Anaven passant els anys, del 97-98 fins a la 2000-2006, 2005-2006, perdó, que la comences però no l'acabes. Bé, de fet, abans de Nadal arribes a la conclusió que t'aniràs pel tema docent i deixes el futbol. Sí, per què? Què va passar? Bueno, va ser un cúmul de circumstàncies, totes petitetes van sumar i no, vaig arribar a prendre aquesta decisió. La principal és que bé, va arribar un entrenador nou amb les seves idees, la seva metodologia, totalment respectables, i en aquell moment li vaig dir, i li vaig proposar, doncs, volia entrenar matins i tardes, jo els matins no tenia inconvenient, les tardes tenia inconvenient perquè treballava la feina, i simplement, bueno, era qüestió d'horaris, d'intentar, doncs, endarrerir una miqueta, no va accedir, i llavors ja vaig veure que per part del club no es podia o no es volia fer l'esforç perquè jo pogués seguir venir entrenant, i venia també de 2 anys, un any i mig, amb una operació del turmell que també vaig acabar al 100%, i bé, una sèrie de circumstàncies que van precipitar doncs, el meu comiat. Suposo que molts dels nostres telespectadors no saben que Genís García té una cançó. Els Lutgardes Friends li van dedicar aquesta, inoblidable. Què queda d'aquell gol de cap a Novelda? La vida sovint sembla una gran mentida. Que voti qui conegui aquell del bigoti que va obligar a plegar el nostre gran capità. Genís García Junyent, la força d'un sentiment, defensa del Sabadell. T'ha tractat malament. Genís no va restar més que mi, va ser fidel a un destí i vas triar ser feliç aquí. Genís no va restar més que mi, va ser fidel a un destí i vas triar ser feliç aquí. Seva passió. I volem justícia per vos, per sentir els nostres colors. Volem justícia per ell, ànima del Sabadell. Genís García Junyent, la força d'un sentiment, defensa del Sabadell. T'ha tractat malament. Genís no va restar més que mi, va ser fidel a un destí i va estar
mateix camí. Vas ser fidel a un destí i vas triar ser feliç aquí, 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 aquí. Tu vas triar ser feliç. Moltes gràcies per tot el que vas fer durant més de 8 temporades amb el Centre d'Esport Sabadell i per haver-nos acompanyat avui aquí a l'Arlequinat. Genís, moltes gràcies. I ho he sigut. Gràcies a vosaltres. Manel Escrivà, a mantenir aquest sentiment arlequinat, que també parlava aquesta cançó dels ja desapareguts Lutgarnes Friends, que en van fer d'altres, doncs, animant a l'afició del Sabadell. Moltes gràcies, Manel, per acompanyar-nos en el dia d'avui. A vosaltres. Un dia molt important, perquè és el Dia Internacional de les Dones. La segona part del programa anirà dedicat a l'equip femení del Centre d'Esport Sabadell. Aquest és el vídeo institucional del dia d'avui. Gràcies per un futbol més gran. Gracias por un fútbol más grande. Gracias por un fútbol grande. Gracias por un fútbol más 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 grande. Porque gracias a vosotras el fútbol crece día a día. Es más diverso y más apasionante. Doncs sí, és molt important que aconseguim donar-li el seu espai al futbol femení. Això és el que fem avui a l'Arlequinat. Ens acompanyen aquí la directora esportiva i responsable de la base femenina, Jessica Rodríguez. Què tal, com estàs? Molt bé, bona tarda. Gràcies per acompanyar-nos. Ella té un llarguíssim palmarès com a exjugadora del Sant Gabriel, de l'Espanyol, de l'Europa, del Barça, però jo crec que el més important de la Jessica també és les seves capacitats com a entrenadora, perquè ella va treballar al Japó, a la Xina i a Dinamarca. Moltes voltes, no, Jessica? Sí, moltes voltes. Voltes perquè per agafar experiència, per treballar la metodologia? Bueno, són oportunitats que van sorgir una vegada deixat al terreny com a jugadora i de tots han après, i sobretot a nivell d'entrenador i de direcció, doncs, mètodes diferents al que nosaltres tenim aquí, les metodologies són diferents, la cultura esportiva és molt diferent i de tot he fet la meva pròpia metodologia. I qui et truca per venir al Sabadell? Doncs, bueno, realment va ser molt curiós perquè a mi m'arriba un contacte d'un company dintre del futbol, que és el de la Anna Naves. Jo li envio un missatge com més que res per dir-li hola, bona tarda, com esteu? I a partir d'aquí comencem a parlar i a partir de llavors estic aquí. Al costat de la Jessica hi ha el Raül Raposo, que és l'entrenador del primer equip femení del Centre d'Esport Sabadell. Raül, com estàs? Hola, moltes gràcies. Home, estàs bé perquè veu guanyar 1-4 al camp del Cerdanyola. Jo crec que és un resultat que dona moral en aquesta reentrada de la competició després dels mesos aturats per culpa del Covid. Sí, vam sortir molt contents d'aquest resultat, sí. El conjunt femení del Centre d'Esport Sabadell juga a la categoria preferent. Això podríem dir que és com la segona B, no? Hi ha la Lliga Iberdrola, després hi ha la Lliga Nacional i després ja ve la preferent o hi ha una altra categoria? Aquest any han canviat. És la Lliga Iberdrola, a partir d'aquí tenim la Reto Iberdrola, la Primera Nacional i la Preferent. Per tant, és com si estiguéssiu a tercera, però amb ganes d'estar més amunt. Correcte, és la primera a nivell de Catalunya i la tercera a nivell nacional. Quants equips té el futbol base femení del Centre d'Esport Sabadell? Doncs ara mateix tenim 7 de futbol base més el primer equip, en total 8.
Heu estat, aquí estem veient imatges dels entrenaments, clar, heu hagut de treballar, Raül, molt temps amb confinaments perimetrals d'àmbit municipal, comarcal, i clar, com ho heu anat fent tot això? Al final te'n surts com pots i n'aprens molt d'aquestes circumstàncies perquè són molt noves i mai les has viscut com a entrenador. Però sí que, sobretot, s'ha de donar les gràcies a les noies perquè han respost molt bé en aquestes situacions difícils. És difícil tindre la motivació adequada i elles l'han mantingut i això és el que s'ha d'agrair molt. Doncs nosaltres ara el que anem a fer és a intentar anar coneixent les cares de les jugadores de la plantilla del Centre d'Esports Sabadell Femení, format per el Raül Raposo com a entrenador, el delegat és el Marc Sánchez Murillo, el segon entrenador és l'Enric Cassany Prades i l'entrenador de porteres, el Santi Fernández. La plantilla la formen Mireia Aguilar, la Natàlia Baquer, l'Anna Bové, la Maud Echegut, l'Andrea Escudero, la Gisela Fernández, la Verónica Fernández, la Mireia Forcen, la Cristina Gómez, la Claudia Ortigón, l'Andrea López, la Rocío Méndez, la Carla Miguel, la Clara Pérez de Tudela, la Inara Vilches i la Desiree Zambrano, juntament amb el nou fitxatge que ha estat l'Alexia Bermejo. Un fitxatge important perquè fitxa, debuta i marca. Raül. No puc dir més que paraules bones d'aquest fitxatge. Doncs va fer un partit molt bo i ens ha sortit bé. El femení té una manera d'actuar bastant diferent del que són els equips masculins perquè hi ha moltes jugadores del juvenil A que també reforcen el primer equip. Per què passa això, Jèssica? O per què és necessari que passi? Bueno, jo penso que això és una cosa molt positiva, vol dir que les jugadores del juvenil A estan sempre al nivell que necessita el sènior per qualsevol moment poder anar a jugar amb elles i mateix aquesta setmana és una jornada molt, molt clara on tenen una participació molt important i ajuden contundentment a la victòria del primer equip. Clar, vosaltres veu jugar la primera jornada, la segona, Raül, ja no la veu poder jugar per un positiu, després uns mesos aturats, hi ha molts equips en aquest preferent femení. Com s'acabarà la temporada? Evidentment a una volta, però teniu clar com acabarà la competició? Tenim clar que acabarà, almenys, o sembla que acabarà. Sí que és veritat que esperem que sigui el més positiu per nosaltres i, com deia la Jèssica, la participació de les noies és molt bona, les participacions de les juvenils és molt bona i esperem que així segueixi. El Sabadell, que probablement doncs, molts de vostès no recordin, va guanyar una Copa de la Reina l'any 2003 contra l'Estudiantes de Huelva. La temporada següent el Sabadell va ser subcampió de Lliga i subcampió de Copa. La Copa va ser a Miranda contra el Llevant, que es va perdre a la pròrroga, i tothom parla del partit de Baracaldo contra l'Athletic Club de Bilbao, perquè els aficionats del Sabadell recordaran que es va parlar que l'arbitratge va ser molt complex i contrari als interessos del Sabadell, i el Sabadell es va quedar amb la segona posició a la Lliga. Clar, quan parlem de que el Sabadell ha estat a la màxima categoria, que fins i tot que té un trofeu, bé, el trofeu no el té, ara perdoneu que anava a explicar-ho, perquè el trofeu va desaparèixer, no tenim la Copa de la Reina. M'agradaria que la persona que ho tingui a casa o on ho tingui, que algun dia tingués l'amabilitat de retornar per la història del Centre d'Esport Sabadell aquesta Copa de la Reina. Et deia, Jèssica, que clar, és que és important, el Sabadell ha format part de la història del futbol femení català i espanyol. Sí, com bé tu dius, Andreu, el Centre Esport Sabadell ha sigut un dels més pioners en l'hora del futbol femení. De fet, moltes jugadores que a dia d'ara estan jugant a Lliga Iberdrola o a Reto Iberdrola són formades al Centre Esport Sabadell, com per exemple Alexia Putellas, Marta Corredera, Priscila, Ariadna, jugadores que estan a Màlaga, Real Madrid, Barcelona... És a dir, que el Centre Esport Sabadell sempre ha sigut un pioner i ja no només a nivell de futbolistes, sinó com el propi Centre d'Esport Sabadell. Hem estat jugant a les màximes categories, guanyant tots els títols que esperem poder tornar a guanyar. El Sabadell, Raül, està ben reconegut quan jugueu contra altres equips com un equip important pel futbol femení català? Sí que és veritat que la gent coneix la història del Sabadell i es reconeix allà on anem, sí. Estem parlant d'una època que l'entrenador era Santi Fernández, que no té res a veure amb l'entrenador de porters que teniu ara, i que al camp liderava l'equip Laura del Río, que va ser una jugadora
doncs que diguem que va començar a destacar, que fins i tot era professional, és a dir, ella cobrava a final de mes una bona quantitat, que no és el cas ara de les jugadores del Centre d'Esport Sabadell, o com està aquest tema? No, ara el primer equip realment no rep cap compensació econòmica a final de mes, però bueno, esperem que mica en mica, en base de treball, tot això pugui canviar i d'aquí a Equips podem tindre, ja et dic, com he dit abans, a l'equip a la màxima categoria i llavors poder tornar a poder pagar aquests sous com es feia abans. Estem veient imatges de les jugadores, però també les voldríem escoltar per saber què pensen del futbol femení, de jugar amb el Centre d'Esports Sabadell i, en definitiva, de la relació amb el futbol masculí. Les escoltem. Doncs jo crec que entrenar amb tot l'equip és bàsicament el més important, que és el futbol, i fer la pinya que fem entre els entrenos, i ens encanta jugar entre nosaltres, i doncs jo crec que amb tot el que s'ha passat del Covid, entrenaments telemàtics i tot, ara està molt bé que puguem fer això com una normalitat, que com es feia abans. I, malauradament hi ha això que dius tu, aquesta desigualtat. Jo crec que amb el pas del temps això anirà millorant més, i de fet ha millorat ja molt. I doncs això, que cada vegada hi ha moltes més nenes que volen jugar, moltes més persones que apoyen el futbol femení, i que sembla increïble la quantitat de nenes que arriben a, per exemple, no jugar en la societat en la que estem, que potser els nens són més, que juguen més a futbol que les nenes, però clar, ara això ja s'està millorant més. Doncs jo crec que el Sabadell és un dels equips que he estat jo ara mateix que més s'està esforçant en aquest tema, i també està apoyant molt el femení i aporta moltes coses, i jo no sé, en general, jo crec que ho està fent molt, molt bé. Troba molt a faltar el volum de gent i les companyes i tot. És que és com una família extra. I llavors, clar, es nota molt quan falta algú. Ens coneixem totes i quan es noten les faltes. Llavors s'agraeix moltíssim poder tornar a estar al camp juntes. Que hem de seguir creixent molt, perquè hem d'aconseguir una igualtat que de moment encara ens està costant assolir. I penso que el futbol, com és una eina que aquí a Espanya i a Europa és super, bueno, transmet moltíssim, penso que és molt important perquè puguem aconseguir els nostres objectius, i a través del futbol ho podem aconseguir molt, sobretot a través dels valors que transmet, l'esforç. Yo creo que conforme vayan pasando los años, el fútbol femenino se verá mejor, y la igualdad yo creo que estará al nivel o incluso más que el masculino. Esta temporada es muy rara porque solo es una vuelta, y bueno, de momento pues bien, porque al menos jugaremos partidos, eso. Bueno, ha sigut, la veritat que ha sigut una mica estrany, perquè era, vam començar, vam parar, o sigui, tota l'estona a la que tornàvem a entrenar i que veníem totes, de cop ens tornaven a tancar. I ha sigut un any estrany, però no només amb el futbol, amb tot, i al final doncs ens hem d'adaptar al que passa amb la pandèmia. I res, és molt il·lusionant tornar, començar la Lliga ara, tot i que només sigui una volta, però sí, van entrenar totes, estar totes juntes. La veritat és que és una activitat que, a venir la pandèmia, s'agraeix molt de fer. Bé, el Sabadell amb el futbol femení és un equip bastant històric, havia arribat a estar molt a primera divisió, i aquests últims anys ha anat una mica cap a caiguda, però ara trobo que s'està fent molt bona feina d'invertir en el femení, no només en, no només en pressupost i en oferir més material, oferir més roba, sinó de cara a involucrar-se amb el futbol femení, que tenir un cos tècnic que vagi a veure partits de futbol, per veure quines noies ens interessen per l'equip i tal. I crec que el ser un club gran és molt important que se li doni la mateixa importància al femení que al masculí, que ara mateix està segona, i amb ells s'ho estan treballant moltíssim, doncs que ens donin la mateixa oportunitat de jugar i arribar algun dia arribar a primera divisió, si és possible. Les il·lusions de les jugadores del Centre d'Esport Sabadell Femení. En Raül Raposo, l'entrenador, clar, tu vas començar al mercantil, vas estar al júnior, però aquesta és la teva primera experiència com a entrenador d'un equip femení. Moltes diferències, com et trobes? Has encertat? Sí que he encertat, sens dubte, i espero quedar-me. En quant a diferències, no és el mateix. I s'ha de prendre les diferències que hi ha, sobretot com a entrenador trobes amb aspectes diferents, però al final són positius, cap d'ells és negatiu. Les diferències que m'he trobat m'agraden,
Bueno, és que espero quedar-me molts anys de futbol femení. Ja sí que veiem cares de gent molt jove. L'altre dia, com estàvem explicant, amb el 1-4 a Cerdanyola, amb els gols 2 de Desiré, un d'Alexia Bermejo i de la Judit Braó, clar, hi havia jugadores que són, estan al juvenil però no són ni juvenils, són cadets. Correcte, Xavier. Tenim jugadores, com he dit abans, del primer equip que formen part de la plantilla del juvenil A, que aquest any són cadets de segon any, que tenen 15 anys i algunes 16, i que són el pilar de la base més important de tot el centre femení, tant pel primer equip com el juvenil. És veritat que la mitologia que tenim és donar-li molta importància a la nostra cantera, i si la nostra cantera té el nivell per poder jugar al juvenil A o al primer equip, òbviament se li ha de donar l'oportunitat de poder arribar i créixer. Per això estem formant les jugadores, perquè puguin assolir l'objectiu que és pujar al primer equip. O sigui, a part d'ensenyar a jugar a futbol, també hi ha un gran treball psicològic i de relacions humanes, no?, entre tota la plantilla, per les diferències d'edats, Raül. Sí, és que és veritat. Tenim una plantilla molt jove i és important el paper de les més grans o amb més experiència. És veritat que aquestes noies molt joves, però estan entrant molt bé a l'equip. El futbol femení ha experimentat una millora extraordinària, Jessica Rodríguez. La Lliga Iberdrola amb televisió, la lluita pels drets de les jugadores per tenir un conveni col·lectiu com Déu mana, però la pandèmia ha arribat aquí al mig i diguem que ho ha frenat una mica, no? Bueno, és un tema que aquest any és complicat per tothom, i perquè el tema de la pandèmia no pensava en cap persona, jo penso que podia arribar, ha arribat, i bueno, pensem que s'està intentant lidiar de la millor manera possible, i no penso que això freni l'evolució del futbol femení, al contrari, jo crec que ara moment ens estem jugant molt més, que és la continuïtat d'aquest progrés, i penso que està sortint endavant. Per això, com bé comentaves, que surtin en tots els partits televisats, a la tele, els drets d'imatge, tema de formació, un conveni de col·lectiu per totes les jugadores i cossos tècnics d'Iberdrola i Reto, penso que són passos molt grans i molt importants, i que independentment de la situació que tinguem ara mateix amb la pandèmia, continuarem, i això continuarà evolucionant, perquè penso que estem en un bon camí, i sobretot que estem totes en una, tant jugadores com jugadors, que tenim molt recolzament també per jugadors de professionals de futbol i els clubs, i això és un pas molt, molt endavant i molt positiu per tothom. Sembla, Raül, que hi ha equips d'aquesta preferent que tenen possibilitats econòmiques bastant superiors al Sabadell. Això és així? És així. És així. És el que hi ha. Hi ha equips que tenen capacitat per pagar jugadores, pagar sous a jugadores. Clar, sabem quants equips baixaran, que és la gran pregunta. Tres equips baixaran. Tres equips. És evident que el Sabadell no estarà en aquests tres equips. Lluitarem el màxim possible per no ser aquí. Quan em dius que lluitareu és perquè hi ha molta igualtat i va de petits detalls. És una lliga molt igualada i a nosaltres ens agrada molt tenir jugadores joves, però això també suposa que ens és complicat amb jugadores molt veteranes. Es va donar aquest cap de setmana com... sabien que teníem jugadores molt joves i intentaven rascar allà, i això va complicar el partit. És a dir, les rivals saben que tenim aquesta joventut i intenten aprofitar-se per la seva manera. Segons tu, quins són els equips més importants del preferent femení? Sí que és veritat que el fet que hi hagi hagut una parada enmig fa molt difícil saber quin és el nivell. Havíem vist pràcticament totes les rivals abans d'aquesta parada i estem intentant veure les màximes possibles ara. Hi ha un nivell molt igualat i em seria molt difícil posar algun equip per davant. Hi ha un dels equips que porta el nom d'un exjugador del Sabadell, l'escola de futbol Manu Lanzarote, no? Però en definitiva aquí també esteu per formar, encara que per formar necessitem estabilitzar la situació del futbol femení, que en els darrers anys ha patit, ja sí que, molts alts i baixos, no? I ara que havíem començat a pujar, no? que començàvem a pujar, el Covid fa una mica de fre, però està ben estructurat el futbol femení per aspirar a intentar, doncs, sortir de la preferent i pujar la Lliga Nacional, o no? No aquesta temporada, estic parlant del futur, no? Ni l'any que ve, quan correspongui. Bueno, de moment, el primer objectiu que tenim com a club és establir les bases per tindre un bon futbol femení formatiu.
De fet, estem creant diferents categories que no tenien, com fins ara, per exemple, un Benjamí, que no ho teníem, aquest any ja el tenim. Tenim també dos alevins, un infantils, dos juvenils, i el primer equip, no? I el més important és que a dia d'ara tenim pràcticament infantils, juvenil, aleví, fins i tot a la màxima categoria del futbol formatiu. Això és un pas molt positiu i sobretot continuem establint les bases per tindre un futbol base molt sòlid. Continuem intentant, treballant sobretot per tindre un club de formació d'èlit, ser un referent de la comarca i mica en mica, quan tot això estigui establert, que anem per bon camí, sobretot perquè estem treballant molt bé per poder créixer en aquest sentit, llavors ja centrarem el segon objectiu, que serà que el primer equip, òbviament, pugi el més aviat possible, però sobretot primer establir bases, tindre bons formadors, que per exemple aquest any un altre pas molt positiu per nosaltres és que algunes de les jugadores del primer equip s'han tret títols i són les formadores de la nostra base, que això és molt, molt important per tindre aquest, sobretot aquesta connexió base-primer equip femení. Doncs com que nosaltres estem també amb el femení, avui en el Dia Internacional de les Dones, sortegem aquesta gorra, que és una de les novetats del merchandising del nostre club, perquè volem que interactueu al compte @tvsabadell, al compte de televisió Sabadell Vallès, amb les etiquetes L'Arlequinat sense apòstrof i TV Sabadell Vallès, i volem noms de jugadores que en el seu dia van triomfar a les files del Centre d'Esport Sabadell Femení. Jugadores que van arribar doncs, a la màxima categoria, o que han arribat a la màxima categoria, com ens deia la Jèssica Rodríguez. Perquè és molt important que ens acostumem doncs, a recordar el nostre passat, però també doncs, a recordar doncs, totes les jugadores que ara formen part, aquests cognoms que us heu d'anar doncs, recordant, Aguilar, Baquer, Bové, Echegut, Escudero, Fernández, Forsen, Gómez, Ortigón, López, encara que les noies els agrada a moltes dir-se pel nom, no per el cognom. Això... Realment sí que és una diferència, perquè normalment al futbol tothom és el cognom, però n'hi ha jugadores que tenen el seu propi nom esportiu i n'altres que li volen el seu propi nom de pila i és una mica demanda, no? Però sí que és veritat que el futbol femení és més pel nom que pel cognom. El Centre d'Esport Sabadell intenta que hi hagi bona intercomunicació entre el primer equip i la base. I ho estan fent a través d'uns reptes, uns reptes que fan els jugadors del primer equip i que han de contestar els jugadors de la base, siguin de categoria masculina, femenina o del CES inclusiu. En definitiva, tots els que formen part del futbol base. Ara anem a recordar el repte de Grego, a qui li desitgem que torni ben aviat a l'equip, i veurem com els nostres més petits i més petites toquen molt bé la pilota. Hola, soy Grego Sierra, acepta el reto del primer equipo. El reto de esta semana se llama Maradona, que consiste en hacer 5 toques con los muslos. ¿Lo aceptas? Estamos esperando. Reto cumplido, Sierra. Hola, soy Paulina de Benjamín A y voy a acertar el reto. Constància, això se'n diu constància, eh? És a dir, no, a la primera no, a la segona, però això dona ganes de continuar amb el projecte del femení quan veus aquestes jugadores tan petites que volen defensar la samarreta del Centre d'Esports. Realment elles són el futur de tot això. D'aquest projecte no és començar pel primer equip, com deia abans, és començar per les més petites. Elles responen, venen cada dia amb molta més il·lusió de continuar la seva formació al Centre d'Esports Sabadell i nosaltres hem de continuar intentant treballar al màxim perquè elles tinguin la màxima formació possible i sobretot sempre està en el context que ara requereix el futbol femení, que és molt de treball, gent molt formada, i intentar estar al 100% del que necessitem. En Raül, la diferència entre l'equip masculí i l'equip femení és el contacte o hi ha moltes més coses? La diferència més gran és la capacitat física que té la dona respecte a l'home. És així, i ho hem vist quan juguem contra equips masculins. El futbol és el mateix, però la capacitat física és diferent, i només això. Satisfet amb el treball que has pogut desenvolupar fins ara a pesar del coronavirus? Sí, molt satisfet i molt satisfet amb el treball sobretot de l'equip, com responen les noies.
Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Raül Raposo, entrenador del Centre d'Esport Sabadell Femení, Jèssica Rodríguez, directora esportiva i coordinadora de la base del futbol femení del Centre d'Esports i llegenda del futbol femení català, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a l'Arlequinat. Moltíssimes gràcies, Xavi. Si em deixes, sí, 30 segons, m'agradaria també agrair molt la participació que té el nostre patrocinador, Valero, perquè realment està molt a prop de l'estructura femenina. Participem en molts tipus d'actes, tant a presentació de jugadores com a esdeveniments, i des d'aquí també els volia agrair la participació que tenen en l'estructura femenina. Doncs amb el bon pa de Valero acabem el programa d'avui. El Centre d'Esport Sabadell continua estructurant-se. Avui hem repassat el que es fa en el futbol femení. Ens trobem el proper dilluns. Esperem que amb molt bones notícies que ens doni el primer equip en aquest partit vital que s'ha de jugar a Castelló. Moltes gràcies.